La ciutadania pot participar al projecte LifeMed Cliffs de diferents maneres, i una d'elles és esdevenir voluntari apadrinant un transecte i així formar part de la xarxa de voluntaris LifeMed Cliffs. Apadrinar un transecte implica fer-se càrrec del seguiment periòdic d'uns dels trams de la Costa Brava on és prioritari recollir dades d'una trentena de plantes invasores i potencialment invasores dels penya-segats. Aquesta informació és clau per assolir els objectius de detecció primerenca i resposta ràpida del projecte i alhora controlar possibles reinvasions, planificar noves intervencions i determinar el risc d'invasió d'àrees adjacents al transecte apadrinat. Tenim a disposició dels voluntaris 100 transectes d'1 quilòmetre aproximadament que han estat seleccionats perquè som de fàcil accés aprofitant els extensos senders costaners de Costa Brava, camins de ronda, GR, PR i altres senders locals. Cada transecte serà apadrinat per un mínim de 2 persones prioritzant les seves pròpies preferències, per exemple, la proximitat a casa seva. Per formar part de la xarxa de voluntaris LifeMed Cliffs, primer cal inscriure's com a voluntari a la pàgina web de Flora Catalana. I allà es podrà escollir el transecte a apadrinar i veure prèviament si ja està ocupat o no. En aquest lloc web estan detallats tots els transectes indicant-ne la llargada, la dificultat en diferents colors i el desnivell. A més, els transectes estan dividits en 5 àrees al llarg de la Costa Brava perquè sigui més fàcil l'elecció. Un cop se'ls hagi adjudicat el transecte als voluntaris i hagin fet la formació, aquests rebran un arxiu per poder-los seguir amb el GPS del mòbil. A la pàgina web de Flora Catalana, els voluntaris trobaran a la seva disposició el protocol per fer el seguiment del transecte i recollir informació sobre l'àrea d'ocupació, el cens o nombre d'individus i la presència d'individus adults reproductors i o vegetatius. En total, es farà el seguiment de 33 espècies invasores i potencialment invasores al llarg dels penya-segats de la Costa Brava. Per facilitar-ne la identificació, els voluntaris tenen a la seva disposició fitxes de cadascuna de les espècies i claus dicotòmiques amb fotografies que els permetrà distingir-les. Totes les dades es recolliran a través de la plataforma online iNaturalist dins del projecte LifeMed Cliffs, xarxa de voluntaris. Un cop la persona s'hagi inscrit com a voluntària i hagi rebut la formació, caldrà que es creï un compte a iNaturalist, en cas que no el tingui, i informar-ne del seu usuari als coordinadors de la xarxa que s'encarregaran d'enviar-li una invitació per formar part del projecte. El seguiment es farà 2 vegades l'any, a la primavera i a la tardor, i les dades es recolliran mitjançant aquesta aplicació. D'aquesta manera, el supervisor del voluntari farà un seguiment de cada activitat de voluntariat revisant i validant les dades. Els voluntaris també rebran formació bàsica en línia gratuïta sobre les plantes invasores a través de Flora Catalana. A més, hi haurà tallers pràctics al camp, alguns inclosos dins d'aquests cursos, on els tècnics i responsables del projecte faran explicacions in situ de com recollir tota la informació de les poblacions mitjançant els protocols creats. Els compromisos adquirits com a voluntaris inclouen respectar els protocols de seguiment previstos en el projecte, especialment aquells que fan referència a la prevenció de riscos i accidents, respectar els procediments i normes per al registre de l'activitat voluntària i participar, sempre que sigui possible, de les activitats proposades des del projecte LifeMed Cliffs i contribuir a fer-ne difusió. I així, el voluntari gaudirà d'una assegurança d'accidents que serà efectiva només si prèviament s'informa de l'activitat. Gaudir d'un litoral lliure d'invasores també és cosa teva.